Els Mossos d'Esquadra han detingut a la Garrotxa un conductor per quadriplicar la taxa màxima d'alcohol permesa per conduir. Els fets van passar la matinada de dissabte 7 de maig. Un home de 59 anys, veí de Santa Pau, va patir un accident a la carretera que uneix el municipi a Olot. Els agents, en arribar al lloc, van trobar el conductor il·lès, però presentava símptomes evidents de trobar-se sota els efectes de l'alcohol. El resultat de la prova va ser clar. L'home va donar positiu per 1,14 mil·ligrams d'alcohol per litre d'aire expirat. Ara el detingut passarà a disposició judicial quan sigui requerit.